per nosaltres un orgull molt gran que la Federació Catalana es tingués en compte per ser seu. Hem intentat tenir el camp en les millors condicions i que, sobretot, el servei que els hi puguem donar als jugadors es trobin com a casa seva. La verdad estoy muy contenta con mi resultado. Sí que siento que he jugado muy sólida, por lo que puedo decir, no es que haya hecho como grandes tipos de golpes y todo, sino simplemente jugar sólida, confiar en mi juego. 10 de 10, el campo estaba en perfectas condiciones, los greens estaban rodando muy bien, que eso la verdad lo miro mucho, y muchos compañeros también, y las calles también estaban perfectas. Bueno, he jugat molt bé tots els dies, sobretot el primer que no vaig començar del tot bé, després vaig saber arreglar la volta i avui he patejat molt bé i m'ha sortit tot com volia. Jo crec que el més important era mantenir el joc des del tee i després podia ser agressiu a les banderes i picar pats. Home, hi ha hagut un nivell, no ens pensàvem que els resultats fossin tan bons, la veritat, el camp no és que estigués difícil, però sí que és veritat que hem tingut una climatologia que ha ajudat a que els jugadors poguessin fer bons resultats, però clar, el tall a més 24 diu una mica de la dificultat que té aquest recorregut per al nivell amateur.